Ja fa bastants anys que m'arrossego. He fet quasi 30 musicals. De Hairspray fins a Cats, a l'Orfeo de Sants. Amateur, sí, però amb qualitat. Vaig començar amb 12 anys fent el fantasma. També vaig fer de puta els Miserables. Però si intentéssiu escoltar la meva veu dins la coral, em sembla que seria poc probable. Volum no és que me'n falti, no parlo pas d'això. Ah, també he actuat a Sant Cugat i a Camp de Bànol. Arribaria fins a un do. Però avui no us el faré, perquè he estat venent roses aquí a una parada de Sant Jordi i escolta'm, jo ja no estic fina ara, saps? Però en els càstings sento això. Molt bé, Júlia, sí, molt bé. Però tenim ja les sopranos. Merda. Jo vull cantar la primera veu, no vull fer més de contralt. No em sent mai ningú, i això és trist i fotut, i és difícil a més de fina. Fer la melodia un sol cop i prou, que em felicitin a mi. No vull ser més, sempre la veu de baix. Ara 3 anys ja se'ns van fer Oklahoma i en el moment climàtic del final tothom cantava alegre Oklahoma i jo ah, yo-ho. I ara un petit tastet al que he arribat a cantar. Somriures i llàgrimes. La música viu entre les muntanyes i el Mikado també. Som 5 noietes virginals que amb el magí ple de pardals venen d'escola, quin trasbals. 5 noies virginals. Ai, Cats, el meu preferit, eh? Toca'm, és tan fàcil deixar-me. Ai, el West Side també, eh? Que ara el faran. És especial. Mireu-la bé. Especial. És tan especial, per favor, feu que veu que se senti més, tant és si el meu solo és mínim. Seria increïble poder ser visible i deixar de cantar allò de Sweeney. Demano clemència per les contrals, ho estic suplicant de veritat.